El teló de la Setmana Gran del Ciclisme a la província s'alçava aquest passat dijous en la plaça de l'Ajuntament de València, on començava la 6a edició de la Volta Ciclista a la província de València Trofeu Diputació, que en aquesta ocasió té 4 etapes i 502 quilòmetres de recorregut. Els més de 160 ciclistes dels 23 equips inscrits, amb representació de Portugal, França, Holanda, Japó, Sud-àfrica i Rússia, isqueren vora les 3 de la vesprada rumb a Gandia, en un recorregut de 117 quilòmetres. La segona jornada s'ha disputat a les rodalies d'Olacau, amb l'ascens al port de la Xirivilla. La tercera discorrerà per les carreteres de tobogans de Náquera y la darrera etapa consistirá en un circuit trepidant a Montcada. 500 y pico kilómetros recorrerán Montcada, Olocau, Náquera y Gandía. Y bueno, yo creo que además nos acompaña el tiempo, demasiado calor para mi gusto, pero nos acompaña el tiempo, o sea que yo creo que será un éxito además de participación. Además, cada vez participan más equipos internacionales. Este año creo, si no recuerdo más, que son 6, ¿no? Se va consolidando, como bien dices, en una línea de trabajo conjunta que lleva la Federación Ciclista de la Comunidad Valenciana junto con la Diputación, que lo que hace es apoyar un deporte como es el ciclismo arraigado en la Comunidad Valenciana, en la provincia de Valencia, y que además sirve para vertebrar el territorio y dinamizar todos esos municipios por los que pasa. El president de la Federació Valenciana de Ciclisme, Amadeu Olmos, ha agraït la implicació en aquest esdeveniment esportiu a tots els patrocinadors, inclosa la Diputació de València, en la seu de la qual dimarts es va presentar aquesta 6a edició de la Volta a la província. La diputada d'Igualtat i Esports, Isabel García, ha destacat l'afició al ciclisme en la província i el paper important de promoció de l'esport base i d'elit que fa la Diputació, el qual, segons s'ha manifestat, tractaran d'acostar en tot moment als municipis i les comarques. García, a més, ha manifestat que la Diputació seguirà recolzant l'esport participatiu i inclusiu, com ha demostrat ser el ciclisme. No tenemos ninguna intención de cambiar siempre y cuando sigamos en la misma línea de trabajo. Deporte participativo, deporte que apoya la igualdad a través del fomento de la participación de las mujeres en el ciclismo, como ocurre con esta federación. Así que, por tanto, mientras la línea de trabajo siga siendo esa, no hay ningún motivo para cambiar. Prova d'aquest suport és, a més de la implicació en la Volta Ciclista a la província de València, l'aposta per la Volta a Espanya a la província. La 18a etapa de la Volta a Espanya, que dijous que ve transcorrerà entre Requena i Gandia, recorre la província des de l'interior fins a la costa i, segons ha explicat la diputada, travessa uns quants municipis que mostraran els seus encants al món a través de les televisions de més de 100 països. García també ha posat en valor l'important retorn econòmic que es preveu que quadruplique la inversió de la Diputació en aquest esdeveniment i ha puntualitzat que pels hotels i locals de restauració passaran els 2.500 professionals i 1.400 periodistes acreditats que formen part de la caravana de la Volta. La diputada d'Esports, Isabel García, també ha volgut destacar el paper educatiu de l'esport i l'esforç de la Federació Valenciana per integrar la igualtat en el ciclisme, com es posa de manifest en la celebració fa uns mesos de la primera Volta Ciclista per a fèmines.